Assistiu a l'acte de traspàs de la presidència de l'Euroregió Pirineus-Mediterrània i manifesteu el vostre compromís amb el projecte europeu per damunt d'ideologies, arribant a afirmar que Europa és garantia de llibertat d'idees, creences i diversitats. De quina diversitat i de quina llibertat ens parleu? No sou vos, que heu signat un pacte antifeixista contra formacions polítiques que han set democràticament escollides a les urnes? No sou vos que ara participeu d'aquesta deriva autoritària que pretén assenyalar el relat advers amb l'etiqueta de discurs d'odi per poder, precisament, escarmentar opositors i frenar-ne l'embranzida? Si Europa és garantia de llibertat, vos ho sou de repressió i d'imperialisme. La meva formació i, en conseqüència, 120.000 catalans, pel cap baix, són tractats com proscrits per un president que sembla que treballa més pels interessos del Marroc i d'Espanya que pels de Catalunya. Quina llibertat voleu defensar si no creieu ni en el lliure pensament ni en la democràcia, si heu permès, somrient i aplaudint, l'avenç demogràfic de qui predica obertament la xària, si en comptes de batre-us amb arguments ho feu amb prohibicions i censures? Jo també prohibeixo i censuro a Ripoll, a petita escala, però amb una diferència. No ataco a qui defensa els valors occidentals i les lleis civils, sinó a qui venera i justifica un profeta que fa 1.400 anys violava nenes. En quina llibertat creieu vos? En la d'una nena amb els cabells voleiant lliures o una nena tapada de dalt a baix perquè els pervertits no se sentin provocats ni temptats de violar-la? Aclareixi-ho, si us plau, perquè de cara a les properes eleccions tothom pugui triar la butlleta adequada. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Acaba d'acabar-se és vostè. Vostè va donar la benvinguda al senyor Trump. Ben tornat, senyor Trump. Això ho va dir el seu grup polític, Aliança Catalana. A que s'ha d'acabar-hi vostè. Amb qui està vostè? Amb Europa o contra Europa? Amb Europa, efectivament, de la diversitat, de la pluralitat, de la cultura, del diàleg, de la convivència, o amb el senyor Trump? On està vostè? Què defensa vostè? Què ofereix vostè als catalans? Com defensa vostè els pagesos catalans? Com defensa vostè la indústria farmacèutica catalana? Com pensa defensar vostè la indústria automobilística catalana? Com pensa defensar vostè els ciutadans i ciutadanes de Catalunya davant d'un atac de guerra comercial que perjudica els catalans? Està amb Trump o està contra Trump? Que valenta que és? Vostè contra els vulnerables, contra els que no es poden defensar, i que covarda que és contra el senyor Trump donar-li la benvinguda. Aquí és on està vostè. Per això vostè no va ser convidada pel govern a la reunió de dilluns. Fins que no s'acabareixi, perquè de moment vostè ha donat la benvinguda al senyor Trump. Sí, el mateix que perjudica a Catalunya i a Europa. Per respondre té la paraula la diputada senyora Sílvia Rial Serra. Atesa la seva resposta fugint d'estudi, tenim molt clar que hi ha dues opcions. L'estat català lliure, pròsper, segur i occidental que defensa Aliança Catalana i el califat amb seu a Madrid que defensen tota la resta. Esperem que els catalans ho tinguin present de cara als propers comicis. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. No, la que fuig d'estudi és vostè. Ben tornat, senyor Trump, o mal tornat, senyor Trump? Encara no m'ha contestat. Encara no m'ha contestat. Està amb Europa o contra Europa? La que està fugint d'estudi, i molt, i des de fa temps, és vostè.